Utilitzaré aquesta fusta per fer un penjador per tovalloles pel lavabo. Amb la llima arrodoneixo les cantonades. Aplico una capa de vernís només a la zona que es veurà. Li aplico spray per netejar fusta, per treure impureses del vernís i deixar-ho amb un tacte més fi. Faig 2 forats amb una broca més petita que la que utilitzaré a la paret. Ara decideixo on col·locaré la fusta. Faig els forats a la paret i collo la fusta. Col·locaré aquests penjadors a la fusta. Aprofito i amb 2 dels penjadors amago els caragols que collen la fusta a la paret. I ja ho tinc finalitzat.